Que per cert, aquest any farà 240 anys que es va col·locar la pedra, que es va fer uns geotècnics. O diguem el que està flotant dins unes bases significatives. Ens retrobem aquí de nou amb l'alcalde d'Almacelles per fer un repàs de l'actualitat, tot coincidint que aquests 2 dies hi ha la celebració de la Festa de l'Aigua, que any coincideix amb el 2 de març. Alcalde, molt bones. Bones. Preparat per la festa? Sí, una festa, la veritat, serà una mica curta perquè comencem divendres i acabem diumenge, però bé, la situació també és la que hi ha i per tant, tampoc, el 2 de març és dissabte, per tant, dia 3 carrosses, comencem aquest divendres, tenim flash, tenim tremendos, tenim un parell d'activitats importants per la gent, diguem, adolescents, pels petits també tenim un seguit d'activitats. M'han dit que tenen teatre també, eh? També el grup de teatre en el qual l'Ajuntament també col·labora, també hi haurà representació teatral. El dissabte, la missa major a les 11, sardanes, tenim concert de l'Orquestra Montgrim per la tarda, i el diumenge, bé, el diumenge és el dia, per aquest cas, el dia de les carrosses. Aquest any, com a novetat, també tenim les comparses. I bé, una mica esperem que el temps ens aguanti, però bé, és una festa esperada, no cal repetir-ho, perquè això molta gent ja ho sap, 2 de març, arribada de l'aigua del Canal d'Aragó i Catalunya l'any 1910, i per tant, el motiu més important, de fet, ho he dit alguna vegada, les dues festes són dues festes importantíssimes. Una és la riquesa, és el progrés, és el benestar, per tant l'aigua que va transformar aquestes terres de secà en regadiu. Precisament ho parlàvem, amb motiu de la inauguració de la fira que el president Mas va fer a Borges Blanques. I ahir una mica comentàvem la importància, en aquest cas, dels olivers pel territori i tal. I bé, parlant amb uns, la fira té un futur perquè l'oli i tal, l'oli... Dic, escolta, jo no ho sé, esperem que sí d'entrada, però el dia que es pugui regar, els olivers tindran la vida que tindran. Una hectàrea d'olivers sabem el que pot donar, més o menys. Producció econòmica, en aquest cas, però clar, si pots ficar un pivot i pots ficar panís, per tant, el futur, si es pot regar, esperem que sí, hi haurà una transformació molt important d'aquestes comarques de l'Urgell i de les Garrigues i també aquesta part més garriguenca de la mateixa comarca del Segrià i de la mateixa Segarra. Per tant, tindrem una transformació important. I aquesta transformació precisament és la que va viure Almacelles. Fa 100 anys. Nosaltres teníem, 4 molins, si no recordo malament, 4 molins d'oli, avui no em queda cap. Avui tenim cooperativa, tenim no sé quantes una barbaritat de tonelades de panís per secar i tal, bé, i per tant van passar dels 1.000 i poc als 3.000 en només 20 anys. Per tant, l'aigua ho ha sigut tot. I l'altre, evidentment, la festa de la Mercè, que és el dia que es va ficar la primera pedra, que per cert aquest any farà 240 anys que es va col·locar la primera pedra, en aquest cas a la nova Almacelles. Per tant, bé, són 2 festes significatives, amb el qual, evidentment, des dels anys 50 es fa aquesta desfilada de les carrosses, i per tant és una tradició que hem de seguir mantenint dins del que és la festa. Aquesta gresca pràcticament empalmen amb els carnavals, que fa 4 dies que han passat. Sí, ho vam fer la setmana passada, perquè els regidors, pel tema dels calendaris, bé, la veritat, la sala polivalent, jo vaig treure el nas de forma una mica discreta, perquè ja hi havia els regidors i són ells, diguem, que tenen que tenir en aquest cas, la tasca de gestionar-ho, realment veure la sala polivalent a tope, realment és aquella cosa que pots felicitar els regidors per aquesta feina, perquè realment veure tanta canalla passant-s'ho bé i jugant a una sala de 1.700 metres, 1.800 metres quadrats, realment és bonic. Bé, i això és una mica el que d'alguna manera, dins d'aquest context, intentem també compaginar i fer algunes coses per distreure una mica també a la gent i passar-s'ho bé. Esperem que la festa sigui un èxit i que el temps acompanyi. Esperem, alguna vegada ens ha fins i tot quasi ben nevat. Esperem que no ho sigui, però aquests dies anem a Madrid. Va nevar la setmana passada, aquí crec que ja no ens toca. Aquí no ens va nevar en aquest cas a Rimat. A Rimat la Cerdera està tota nevada,
a Lleida, en algun lloc també, però aquí no ens va arribar. A la Saire, en aquest cas potser sí, a dalt el castell, la fortalesa de la Saire, que està a 350 metres, el pic més alt del terme, ahir podria ser que pogués haver una mica de blancor, però bé, és allà dalt. No s'hi ha més. És a dalt, el castell. Temes socials, temes que la gent frapa i pateix per tota la crisi que hi ha. Havíem parlat una altra vegada del tema de la bonificació, que havien tirat endavant el tema d'un descompte important, una bonificació amb el tema de les escombraries. Molts llocs a vegades s'hi fiquen endavant iniciatives i no sempre funcionen. Com està en el cas d'Almacelles? Nosaltres, jo potser fa 3 o 4 anys, ja vam fer una bonificació del 50% de la taxa d'escombraries a les persones que tenien ingressos a 2 vegades a l'interprofessional brut, i aquest any ho hem augmentat a 2,5. Bé, la veritat, de moment, no sé, l'altre dia m'ho dir l'interventor, són unes 40 persones que s'han acollit de més dels que teníem. Fins ara teníem ja 200 persones o 200 famílies que se beneficiaven d'aquesta bonificació. Bé, ara ho ampliarem, hi ha aquest grup de gent i la gent va portant la documentació que se requereix per poder comprovar, evidentment, que tenen ingressos més baixos, tot i que aquest any ho hem pujat una mica. Bé, això per nosaltres és una de les coses prioritàries. Sabem que hi ha gent que ho passa malament. S'està treballant per l'impost de circulació, el baixem, l'hem tingut congelat des del 2008 i ara el baixem. Jo va haver algú que busca algun ajuntament que segueixi invertint com fem nosaltres, que estigui baixant impostos i a més doni bonificacions. Realment el nostre esforç, bé, escolta, per això hi som, som això per treballar, per buscar solucions. Estem treballant colze a colze amb les assistentes socials, tant del CAP com la que tenim a l'Ajuntament mitjançant el Consell Comarcal, per buscar també solucions a les persones que pateixen més dificultats, en aquest cas d'alimentació. Amb això hi ha problemes perquè les grans ciutats és una cosa que s'ha estès, el remenar amb perdó els contenidors, a la recerca de menjar, moltes famílies, això són imatges ja que desgraciadament a llocs poblacions més importants. Aquí hem fet algunes iniciatives de recollides amb les mestresses, bé, en general. De fet, nosaltres, no sé si és demà, precisament, demà dijous, hem adquirit un contenidor d'aquests metàl·lics, aquests grans, per poder recollir, ens ha d'arribar a una tona d'aliments, per poder tenir el recollit, el col·locarem en un indret municipal per guardar-lo i que s'irà donant a mesura que les assistentes que ho creguin que és oportú a les persones més necessitades. Nosaltres ara estem en contacte també amb Adif, que és Renfe, l'empresa gestora, per veure si hi hagués alguna possibilitat que l'estació de ferrocarril, com a edifici, de fet, ho conservem com aquell que diu que és nosaltres. Vostès l'han rehabilitat, aquest edifici? Més que rehabilitar, el que hem fet és conservar el seu aspecte perquè afecta, evidentment, l'estètica del municipi i parlar amb ells és bastant complicat. Bé, el cas és que nosaltres tenim algunes reunions, properament en farem alguna altra, a veure què passa, i la idea és si ens poguessin cedir, si més no, l'ús d'aquest edifici per poder donar-li aquest ús social. La idea més ambiciosa seria, això ho dic parlant amb totes les entitats, Creu Roja, Creu Roja me l'ha deixat, Creu Roja està fent una tasca molt important també, intentar fer un banc d'aliments, és a dir, tenir un edifici ben pensat. Un magatzem on la gent pugui portar els aliments, on hi hagi alguns voluntaris que puguin atendre, on s'ho puguin emmagatzemar. Algú diu, està una mica lluny. Haurem de mirar de ficar les portes més reforçades, però clar, si has de ficar 2 tones de menjar no els pots ficar a qualsevol lloc, tampoc. I per anar bé això ha d'estar ben col·locat, tu has de saber on van els legums, on van els pots de conserva, la cosa està... no pots ficar... I per tant, esperem i desitgem que en aquest cas a DIF puguem arribar a un acord. No hauria de ser complicat, perquè clar, com veus que, per exemple, l'Estat se ven, dic sabent perquè ho ha regalat, perquè és així. L'estació de Canfranc, la més espectacular d'Europa, el patac de matos que fas, li ha venut al govern d'Aragó, a la Diputació General d'Aragó, per 300.000 euros. Nosaltres hem fet el càlcul, un metre quadrat, bé, l'estació no us l'hauríem de vendre per 5.000 euros. Però bé, suposo que això serà més complicat. L'estació és una estació emblemàtica, la construcció, tant per dintre com per fora, no és comparable. És de cine, ha fet algunes pel·lícules, no? El doctor Zhivago potser la van fer ahir. Però una d'aquestes importants història, un clàssic d'aquestos, sí, el Josep El Càmera ens diu que sí, per tant, és un professional, ell ho sap. El que sap, sap. Per tant, no ho sé. Però la idea és intentar
buscar les maneres de poder, en aquest cas, ajudar la gent que realment ho està passant dificultats. També estem mirant, per una altra banda, buscar fórmules, que no les puc explicar perquè s'ha de fer amb molta discreció. Hi ha gent que a vegades durant el dia no menja. No, llavors, amb molta discreció estem... Bueno, no ho diuen, se detecta, que ho ha de detectar, ho detecta, i llavors per aquesta via també estem mirant a veure si d'alguna manera podem ajudar amb alguna dieta a la setmana, perquè puguem menjar una mica més decent. Però jo dic, això tampoc és un tema que intentarem fer, el mínim ressò possible, perquè no és una cosa... Però sí, dins d'aquestes polítiques socials és el que en aquest cas volem fer. Bé, així és sort. Passem a temes culturals. Tenim data ja per a inauguració del Museu d'Arquitectura i Urbanisme? Sí, la veritat, en principi, la idea és que abril-maig... D'aquí ja no passem? No, d'aquí ja no passarem. S'ha retardat una mica, perquè, evidentment... Molta gent a vegades em diu, hosti, l'alcalde se li retrasen les obres. I és veritat. Però se me retrasen les obres per una raó molt concreta. Estem parlant sempre de recursos. Si jo vaig al banc i vaig demanar calés, ho tindrem per demà. Si jo dic, bueno, escolta, esperem en el temps i vaig aconseguint subvencions d'aquí i d'allà i ho anem fent, no? Clar, això té un retras, però clar, la pregunta és què fem? Ens endeutem per fer això o esperem una mica de temps i ho anem aconseguint a base de subvencions i amb el mínim recursos municipals? Clar, això és el que han fet. Escolta, al Marcellès, la gent que ho vol veure ha canviat. Clar, i com dius, hosti, ha canviat el Marcellès, se fa això, se fa l'altre, la llar d'infants, la residència d'avis, tal, que ara que per la residència d'avis ja li dic ara, iniciarem una fase en breu, una fase que la tenim per a veure 500.000 euros, 400 i pico mil euros, que serà una altra fase que tenim 350 en aquest cas del govern de la Generalitat i l'Ajuntament de fons propis i fiquem 75. També hi hem adjudicat i estan ja, hem fet el replanteig i per tant començaran aquesta setmana que ve, després de festes ben segur, que és ja acabar la Casa Clara. La Casa Clara tenim 120.000 euros de subvenció, en aquest cas també de la Generalitat, i 50 que hi fiquem. Bé, però aquest és el procés, no? Ens gastarem 170.000 euros per acabar-la. Sí, però mira, 120 de subvenció i 50 de l'Ajuntament. Clar, si l'haguéssim hagut tindre fa anys enrere, doncs clar, hem de fer un endeutament de 500 o 600.000 euros. Ara no s'ha sortit gratis. Ara l'endeutament amb aquest any en curs el deixarem a l'endeutament que hi havia a finals dels anys 90. Entenc que això és bo. Home, nosaltres, a part de fer tot el que fem, que la gent a vegades se sorprèn, no? Perquè, és que realment, els nostres rivals, no? Saps? No, escolti, un 27%. I no ho dic jo, això ho certifica el secretari de la corporació, ho certifica l'interventor i ho certifica en aquest cas el Ministeri d'Hisenda, que a més ara a tots els ajuntaments ens controlen, però a base de bé. Al detall. Al detall. I per tant, escolta, això és un tema important. Un 27%, a veure, 2 milions d'euros, pam, d'amortització. I a més tenim moltíssima gent contractada, d'extra, hem donat treball a més de 10 persones extres, en total són en rotació, són a veure 20 persones. Hem triplicat o hem doblat o hem triplicat en alguns casos la brigada d'obres. Gent que amb finançament, tant de l'INEM, en aquest cas, com dels SOTs, com també en aquest cas de subvencions que anem tenint, podem ajudar moltes persones del municipi en situació d'atur a treballar en treballs diversos. Per exemple, n'hi tenim 4 netejant boscos, que per cert, si em permet un incís en aquest tema, no sé si hem començat avui o començant aquesta setmana, és el Consorci Forestal de Catalunya, amb una subvenció d'una entitat bancària, en aquest cas mitjançant Medi Ambient. No té res a veure amb l'altra entitat bancària, són dues. Una és Caixa de Catalunya i l'altra és la Caixa de Pensió, perquè ens entenguem, això ho deixarem clar. Bé, doncs en aquest cas, Caixa de Catalunya, mitjançant les seves partides en temes socials i paisatge, etc., ens ha atorgat una subvenció, en aquest cas mitjançant el Departament de Medi Ambient de la Generalitat, de 25.000 euros per fer replantació. Algú va dir més que fes una altra cosa, això jo no ho discutixo. Bueno, jo què sé... No, algú podria dir, escolta... S'han d'arreglar carrers?
Sí, però això també hi suma, jo ho contesto. Però això és important, deixa'm dir, perquè la gent que diu, si això diu, doncs aquests diners, i segurament tenen una gran part de raó, va dir més que el dediquessin a fer una altra cosa, jo no ho discuteixo. Aquesta línia potser el Marc no la té tampoc per donar. Jo no deciso, jo veig unes línies que hi ha, i jo vaig serpant on puc serpar i cap al poble. Això és el que hi ha. Per tant, el que farem ara és una cosa, crec, històrica des del punt de vista ambiental, i dic històrica perquè li explico breument. Nosaltres, als anys 70, a bon criteri, se va fer tota una plantació de pi blanc, amb les terrasses, perquè pogués generar tot un seguit de regeneració del terreny. Era un pi ja preparat per a aquestes situacions de duresa, amb l'objectiu que amb les dècades així, però en plural, pogués haver la substitució natural per la planta més autòctona, que seria en aquest cas el roure o l'alzina, bàsicament. Bé, ja han passat 40 anys, aquests pins ja tenen 40 anys, i aquesta transició, per les buenas, no venen. Bé, aquests diners, que es donen en aquest cas al medi ambient mitjançant aquest consorci o aquest conveni que tenen amb aquesta entitat bancària, farem una replantació de roures i alzines a sotabosc, amb el qual intentarem accelerar el procés natural, que és la substitució del pi blanc, o mesclar pi blanc amb roure i alzina, que és molt més autòctona i permet a la fauna, etc., tenir una hàbitat molt més adequada. I l'altra entitat, que és l'Avinguda Mas d'Ordal, que també comencem en breu, que aquí tenim 70 i pico euros també d'aquesta entitat bancària, que mitjançant un conveni amb la Diputació de Lleida faran tot el replenat de l'Avinguda Mas d'Ordal de punta a punta i es plantaran, si no estic equivocat, 274 liquidàmbars que s'hauran de sumar als 80 escaig que ja estan plantats. Per tant, tenim una avinguda realment única, i a més, a cost zero. I això ens permet una mica buscar... Clar, això ens obliga per mantenir el ritme d'inversió, d'actuació, a pencar el doble. Vostè comentava el cas aquest de que molta gent això no li costa d'apreciar. La gent li costa més apreciar quan es arreglen les rajoles del carrer, jo què sé, la xarxa d'efectes que hi ha a la xarxa de subministrament d'aigua, els camins que agafes amb el tractor perquè tens que anar al tros. La gent el dia a dia aquest també ho agraeix moltíssim. Bé, nosaltres comencem per l'últim, els camins. Nosaltres ja estem treballant ara, estem fent una actuació importantíssima, que ja fem molts temps que no es té. Estem fent una reposició, en aquest cas, de terres, a tots els camins de terra. Pensi que de camins de terra tenim aproximadament uns 20 quilòmetres. I ja portem 3 o 4 setmanes, si no m'equivoco, amb actuacions, reposant, motonivadora, en aquest cas el rulo compactador, s'està fent una actuació importantíssima amb els de terra. Els d'asfalt, a part que les últimes pluges aquests dies ens han accelerat una mica el deteriorament, no el farem fins segurament abril, maig. Ho sento, si algun forat me l'haurem d'esquivar. No, perquè si el tapem dura 15 dies. I fer una reposició de gènere de rec asfàltic, la inversió només en camins se'ns lleva més de 150.000 euros. Estem parlant de 25 milions de pessetes. Si tenim 50 quilòmetres de camí, doncs imagines, això surt a mig milió el quilòmetre. I, home, les arques, sabem, estem fent un esforç, rebaixem endeutament, fem això, fem l'altre, però també hem de mirar de compte, per què? Perquè aquests diners els hem d'invertir, en aquest cas, en ajuda social. Vostè m'ha preguntat pels carrers, mira. I pels carrers, perquè és una cosa que la gent s'hi fixa molt, les rajoles davant de casa, per dir alguna cosa. Bé, nosaltres, en general, pot haver algun punt concret que no ho descarto, hem tingut gent repassant, però en general, i sobretot, jo només allà de ciutat, perquè a vegades te trobes un d'això al carrer Major i dius, caram, no és un carrer secundari, no, el carrer Major, però bé, no és una excusa. A veure, nosaltres estem acabant d'arreglar tot el carrer de la Mercè. Ara ens falta el tema de l'aglomerat, que ho farem en breu, que no hem volgut tallar el carrer pel tema de les festes, i per tant això vol dir que el carrer de la Mercè, des de l'avinguda de Sucs, en aquest cas, fins al carrer Llitera, l'haurem de refresar, i llavors el que és el passeig de la Mercè, que està ja acabat, però acabat no del tot, perquè hem d'acabar de fer una escollera de pedra, com la que hi ha al costat de Sant Clemente o del bar de l'Antonio, però clar, aquesta pedra l'hem de buscar. I com no la volem comprar, doncs hem de ficar imaginació. Què vol dir això? Que com hem d'arreglar, perquè ens l'han proposat arreglar tot el carrer Bassabona, el carrer Bassabona és el que hi ha just aquí darrere del carrer de la Mercè, cap a dalt, que va des de l'església fins a la punta darrere del que era abans el Gatius, perquè se'n deien. És un carrer llarg. Estem parlant de 3 o 400 metres, que el faré íntegrament nou. Bé, doncs els bordillos que hi ha són de pedra. Què fem? Els reaprofitem i llavors fem el que s'ha fet en aquest cas aquí al passeig de la Mercè, que és aquella jardinera, girant la pedra al revés
i llavors d'aquesta manera s'ha de ficar imaginació, si no arriba, si no les coses s'han d'aprofitar els recursos no es poden fer. Ens hem acostumat a llançar també moltes coses que ara... Bueno, nosaltres no ho hem fet mai. Sí que és veritat que hi ha gent que potser ho ha fet, però això és com una casa. Hi ha gent que tira de veta i hi ha gent que és més prudent. Després els ajuntaments passa igual. Nosaltres, com tenim una llista de coses que voldríem fer pel municipi i que els pressupostos no ens permeten, i com les volem fer, perquè hi creiem i les volem fer, això ens porta a ficar molta imaginació. I després una cosa important que també és qualitat de vida i no es valora, que és la substitució de la xarxa potable. Mira, el carrer del Mercè l'han canviat tota. El carrer del Mercè, més de 4.000 euros, canviar el tub aquell d'una manzana, de cap planeu, perquè ens entenguem, al senyor Hernández que ha canviat rodes. Allà només, 4.000 euros només la tuberia. La tuberia i acabar de tapar-la, no? Hòstia, 4.000 euros. Tota la xarxa important, un diàmetre així, que ve, en aquest cas, dels dipòsits, han tingut que fer tot una... perquè l'antiga era l'oralita i començava a perdre per tot arreu. Clar, a lo tonto, ens gastàvem 100.000 euros amb aquests dos o tres carrers, la bassa bona, que va tota nova, el carrer del Mercè, que ha anat tota nova, i en aquest cas la General, aquest tram que va des del pont de la carretera del Ferràs fins baix a la plaça Fèlix Godàs. Clar, això són inversions que la gent no les visualitza, però clar, quan dius, aquí no estem gastant 100.000 euros. O, per exemple, la gent que va al cine, hòstia, caram, ara s'està calent, sí, però aquí una inversió de nassos, no? Per què? Perquè no ha funcionat mai ni la calefacció ni l'aire condicionat. Per cert, ara ens trobem un altre problema, que s'ha tornat a caure un seguit de rajoles a dintre, i ara estem mirant els tècnics a veure si s'ha fet un geotècnic a la construcció del casal, perquè no pot ser que l'edifici es mogui. No pot ser que les portes del cine o de la cafeteria, cada 2 per 3, com cauen les rajoles, s'han de tornar a reajustar perquè toquen a terra. No pot ser que naixi aigua baix a la sala de cine, que hem tingut que fer un escenari perquè a dintre hi ha unes bombes per bombejar. Clar, la pregunta és què ens fem? Se va fer algun geotècnic? O tenim el casal flotant dins una base d'aigua? No? Això és un altre problema, perquè realment si no s'ha fet un geotècnic i tenim aquest problema, no vull saber el que haguem de fer per intentar sanejar tot aquest entorn. Però ja li dic que estem focalitzant molt aquí, també estem fent un tram de la Rambla de Carles III, perquè volem seguir fent algunes coses amb aquest tram. Té novetats del polígon del Pla de les Vinyes? Ara estem treballant. Estem treballant. Sempre, tots. No, però ja hem començat a fer els carrers, ja tenim en marxa tot el que és per fi, no s'ho perdi, això ens ha costat 10 anys. Com ha anat a mi aquest país? Per un polígon el nostre, el d'Incasòl ja vol més que ho deixem estar perquè estan arruïnant-se, per tant, aquests no faran res. Però el nostre, 10 anys. Primer, ara el tenim en marxa, ja hem encarregat la redacció del pla parcial, la reparcel·lació, hem començat a fer el carrer, lo tonto, i ens podem gastar ja 60.000 euros. Sí, però s'han de buscar 60.000 euros, que no cauen del cel, no? I vull dir que, a més, baixant impostos i baixant endeutament. Per què? Perquè ens interessa per dues coses. Una, la bàscula va fora. La bàscula són 70 camions cada dia que posen el camió de bestiars per mig dels carrers, s'ha acabat. El col·loquem aquí dalt, connectat per la via de servei que va per a l'autovia, pels enllaços, per la mateixa variant. Escolta, senyors ramaders, crec que estareu bé, però no pots passar que la gent que estan als carrers, no pot ser. Per tant, també pel pèl és canviar-la, no és allò que diu, no? També la fem. I després una altra cosa, perquè fem tot el tema del Pla de les Vinyes, el polígon del sector 11 del Parc Industrial Suport Aeroportuari, perquè ja hem ficat en mans dels serveis jurídics com podem fer, li diré d'una altra manera. Volem intentar, nosaltres la parcel·la, són dues parcel·les, l'Ajuntament té una de vora 8.000 metres quadrats. Nosaltres estem intentant buscar la fórmula perquè no s'ho perdi, perquè tampoc no us deixen. És a dir, que l'Ajuntament d'Almacés, si vol regalar aquesta finca a una empresa que creï 40, 50, 60 llocs de treball, no ho pot fer. Són totes unes artimanyes jurídiques que s'han de buscar. Això és el que estem buscant. Per què? Nosaltres aquests 8.000 metres de terreny industrial, s'ha parlat amb Junta de Govern, estem d'acord els dos partits, tant Convergència i Unió com Esquerra Republicana, per regalar-los. Això ho diré clar. Estem disposats a regalar-los. Això sí, que acabem d'urbanitzar, que s'acaben d'això. Però si nosaltres trobem una empresa que estigui disposada a crear 50 llocs mínims, 50 llocs de treball al massís de nova creació, no que m'hi vingui una empresa en 50 euros, no, que m'agafo 50 persones a través del massís, l'Ajuntament regala els terrenys. Però ja dic, hem de buscar l'artimanya perquè no es pot. Legalment no es poden regalar terrenys. Per tant, haurem de buscar una fórmula per poder fer-ho, ja sigui mitjançant una subvenció, o el que sí,
M'és igual, per això els paguem als advocats, perquè pensin i que ho facin. I puguem aconseguir, en aquest cas, lloc de treball, perquè, escolta, ens hem d'espavilar, és que sentats a la cadira no et portarem més res. Per tant, hem de currar, hem de treballar i ho hem d'aconseguir. Però són processos que no costen. Ja tinc un tècnic, en aquest cas, que ha dit, escolta, busca mailings, perquè fotem... Perdó l'expressió, perquè sembla que estiguem aquí en plan d'això, no? Més col·loquialment. Però la idea és enviar mailings a tot arreu on puguem, oferint les circumstàncies, al costat de l'enllaç de l'A22, autovia Lleida-Osca, des d'Almacés pots anar a Barcelona amb autovia, totalment gratuït, des d'aquesta opció, des d'Almacés pots anar a Madrid amb autovia, a l'excepció del tràmit de la variant d'Osca, que aquells també com ens fiquem d'acord per dalt o per baix, ara per a dins potser la tindran, no? Però a part d'aquell tràmit de... Com si diu aquell poble que s'acaba l'autovia, ara ho sortia, no? Sietamo. Sietamo. Des de Sietamo, doncs bueno, però a part d'això, de Lleida, mira, us veig una dada important, des de la plaça Ricardo Vinyes al Pilar, passant per Almacés Osca, hi ha 10 quilòmetres més que passant per l'autopista. Bueno, jo no fa massa dies vaig anar de Lleida a Donosti, Sant Sebastià. Ja passar per aquí, eh? Sí, vaig passar per aquí. Vaig trobar més un gocinet d'Osca i un gocinet que queda abans d'arribar a Pamplona. A Pamplona també hi ha l'autovia Lizaran i un gocinet també abans d'arribar a Jaca, però quan estigui acabada vam arribar en poc més de 4 hores, pràcticament 4 hores. Quan estigui acabada, amb 3 hores i mitja es podrà fer. Això és un luxe, eh? Home, és un luxe i és obrir la porta a l'Atlàntic, que moltes vegades també parlem, mirem molt al Mediterrani, però no tenim que desaprofitar l'accés que tenim a l'Atlàntic. Hem de mirar les dues bandes i hem de mirar l'A14. Que l'A14, el govern de l'Estat la té molt oblidada. És que no hi ha que dir, per anar no sé on sí que en tenen, aquesta sempre és la mateixa, no? Parlàvem d'avançar-nos a coses, parlàvem que potser n'hi havia aquest diumenge a les carrosses, però ara que el tinc aquí, voldria aprofitar perquè d'aquí 3 mesos comença l'estiu també. Sí. Hi ha novetats enguany a les piscines? Sí, bueno, no. No. Sí i no, m'explico. Aquest any... És massa aviat per parlar de les piscines. Caramba, fa frescar encara per pensar, però bueno, està que vostè ho pregunti perquè així d'alguna manera anirem informant d'algunes coses que ho tenim en mà. Aquest any hem agafat els recursos d'una subvenció, en aquest cas de la Diputació de Lleida, per comprar tot l'enrajolat que ens falta per la piscina gran. És a dir, el tenim ja tot acopiat. Però per temes de calendari no ens hem atrevit a canviar-lo. Per què? Perquè igual ens va fer l'any passat vam patir molt i no vull patir. D'això no vull patir. Perquè les dates són les que són i les podem canviar. Hi ha molt jaleo. Per tant, el material ho tindrem i a partir del mes de setembre, octubre, ficarem segurament una parella d'hòmens, de persones, i iniciarem en aquest cas tota la reposició ja per deixar tot acabat, tot aquest pla. I per què hem destinat els diners més a comprar que fer una altra fase? Perquè ara que se'm pot dir, no, mira, no ho faig tot, fes un altre bocinet com va ser l'any passat. Sí, però clar, es pensa, i si m'he canviat el model de la rajola? Hòstia, l'han fotut. Escolta, els recursos que tenim, perquè clar, no està una rajola ficant una altra. És que hem de rebentar tot el formigó, hem de ficar formigó no, perquè està podrit, perquè té 50 anys aquest formigó, no? Hem de fer tota la substitució. Clar, això vol dir, a part de comprar les rajoles, més diners, mallasso, etc. Què han fet? Han prioritzat la compra de material perquè no ens canvien, potser, el model, i ara ja tenim totes les rajoles les tenim, i ara ja, segons el nostre ritme, ja sabem que ningú no ens alterarà. I després una cosa que la gent també ens demanaven, sobretot, i que per aquest estiu no el tindrem, que és el tema dels vestuaris, dels lavabos, que segurament una mica justets, per dir-ho així, ho són. Però clar, la gent també ha d'entendre, caram, és que la transformació de la piscina la venim fent des de fa 7 o 8 anys, que vam començar, des del moment que nosaltres vam arribar a l'Ajuntament, bàsicament no s'havia fet una paletada. Així ho tinc que dir, perquè així és de clar. Vam començar per remodelar tota la piscina petita, el vaixell pirata, connectar a la depuradora, perquè si no cada 3 dies havíem de tirar tota l'aigua que em vaig a la Clamor. Ara tot això, a més seria insalubre, perquè se quedava ahí 3 o 4 dies. Ara tot això entra a la depuradora. Només aquesta connexió va costar 6.000 euros, jo me'n recordo, perquè caram, diu... Després van canviar els gronxadors perquè hi havia 4 catxarros de ferro, encara en queden uns petits que no els han volgut tocar. Se va fer tots uns lavabos i tot d'això per poder fer les barbacoes a la part de dalt, que és una inversió important. Vam arreglar tot l'accés, aquest accés, que abans hi havia un pedregar des d'allà, a la mateixa taquilla, hi havia tot el pedregar
de Garranció fins dalt. Bé, hem fet actuacions importants, ara hem fet tot això. Bé, doncs l'actuació, diguem, important, que sempre espero que sigui del grat i que la gent estigui satisfeta, que començarem segurament a partir del setembre, però això ja es visualitzarà perquè ho ensenyarem, serà la nova cafeteria. Per tant, fem una nova cafeteria, amb el qual haurà de compartir el seu espai amb el que és tot un punt de salut, salut, per tant, ahir tindrem, no em surt el nom, allò de... Desfibrilador, molt bé, Josep. Tindrem camilles, perquè aquest punt de salut ha de donar servei al futbol, ha de donar servei al pavelló i també ha de donar servei, en aquest cas, a les piscines. Per tant, a més, serà una cafeteria una mica més gran del que teníem, en la qual permetrem, per l'espai, que per això ho hem volgut, que hi hagi algunes cadires i algunes taules a dintre, per si no sé què, hi haurà una porxada totalment coberta per si fa una mica més de mal temps. Tindrà una terrassa superior, és a dir, que en aquest cas fins i tot se podrà sopar amb la terrassa, i després tot aquest nivell del primer pis, perquè ens entenguem, hi haurà una gran sala polivalent que servirà també per les activitats que es pugui fer, ja sigui els clubs esportius, pavellons, futbol, o el mateix ajuntament o qualsevol cosa que es cregui oportú. És un edifici que costa uns 170-180.000 euros i dels quals tenim el 98% de subvenció. Quasi tot. Sí, perquè hi haurà alguna pijada, per dir-ho així, d'última hora que diem, escolta, això també no ho has de fer. Llavors, això... Llavors sempre hi ha un marge de desviament que aquest segurament queda de fora. Per tant, demano que aquest estiu es tingui una mica de paciència, perquè, clar, nosaltres hem tingut que treballar bastant, estem parlant de 27-28 milions de pessetes d'inversió, cost per l'Ajuntament zero, o gairebé zero serà, en principi és zero. I el que és el bar actual, la idea, que ho estem acabant de valorar, i per tant, escolta, la gent que també ens vulgui fer arribar el seu suggeriment, ens ho poden fer arribar per correu electrònic, per Facebook, per on vulguin, la idea és que mantindre-ho, intentar adequar-lo una mica, i convertir allò en un espai on hi hagi lavabos nous, on hi hagi dutxes noves, on hi hagi fins i tot uns taquís per poder tancar les dues coses, i aprofitar aquell mateix edifici per poder donar aquest servei tipus càmping. Tens la cafeteria i després tens una espècie de local on te pots dutxar, lavabos nous i tota aquesta història. Per tant, serà una cosa important que bé, s'haurà de sumar a tots els altres projectes que hem desenvolupat. I sí, això, baixant impostos i baixant endeutament. Això trigarem uns dies a veure-ho, però... Setembre. Però sí que m'han dit que una cosa que veurem precisament aquests dies seran novetats importants, si més no visuals, amb el tema de les rotondes d'accés que s'han fet noves. Coincidint aquests dies, m'han dit si no és una coincidència, però així han anat les coses. Bé, serà un tema que s'emparrarà. Ja dic jo, s'emparrarà, perquè és un tema que... No vol avançar? Sí, els hi avanço, perquè a més, quan es podrà veure aquest documental potser ja estarà col·locat. Llavors quedaria amb retard. No, per tant, ho podem explicar. Bé, el Ministeri de Foment, en aquest cas, mitjançant les empreses constructores que té contactades, han fet un seguit de millores amb els seus retonders. Els han d'adequar, com hem vist aquí a Tamarit, que han fet algunes... Garbancillo, han fet alguns dissenys. Nosaltres al seu dia vam demanar que a la nord, aquesta que està aquí baix, diguem a la Nacional 240, ells fessin una reproducció, en aquest cas, de l'antiga via romana, i així no s'ho van fer. Amb aquestes dues, la que surt de l'autovia, comencem amb aquesta, la que surt de l'autovia dijous per la tarda, per tant no sé com ens veureu, però és dijous per la tarda, es col·loquen un estandard romà, recordant, si no m'equivoco malament ara de memòria, perquè el camí de Llengua Eixuta és l'antiga via romana. És el camí, és un dels camins més vells de tota la província, té més de 2.000 anys. Llavors, aquest camí el van fer les legions hispàniques, la tercera, si no m'equivoco, la tercera, la quarta i la sexta. Aquestes tres legions romanes hispàniques són el que van fer el camí van construir la via romana de Llengua Eixuta. Llavors, nosaltres, per recordar que tenim, en aquest cas, un camí amb aquesta història relacionada, en aquest cas, amb tot l'imperi romà, perquè el camí anava a Caixa Augusta, la ciutat de Cèsar, Caixa, això que vostès saben perfectament. Bé, per tant, hi haurà un estàndard de 9 metres, recordant, en aquest cas, l'esforç que van fer al seu dia les legions. I a la rotonda gran, perquè té 80 metres de diàmetre, la que tenim aquí dalt al Pla de la Creu,
Està en un lloc més molt elevat, molt visual. Molt visual. Nosaltres vam arribar a un acord amb el sentit que nosaltres volíem una peça concreta que ara li explico, però clar, el Ministeri, bueno, però escolta, l'arbrat i així te busques la vida. Bueno, nosaltres hem buscat la vida perquè tenim una subvenció per plantar, que tu saps que estem plantant ara el Parc de l'Aigua, també una subvenció de 8.000 euros, per plantar els arbres que ens falten al Parc d'Europa, al passeig de la Mercè i en aquestes rotondes. I són uns cedres que esperem que ens aguantin aquest estiu, perquè crec que ens han col·locat una mica gran, a veure què passarà, són increïbles. Bé, i ahir va un avió. Un avió? Sí, ahir. Ja s'ha de comentar, ara ho explico. El Ministeri ens ha fet una reproducció bastant esquemàtica de l'avió que volava l'Albert Lleó al seu aeroport, al seu aeròdrom, que tenia el que avui coneixem com Sant Joan de Déu. A la finca del Mas de Lleó. Estem parlant d'un avió petit, un aeroplà, una avioneta. De principi és... M'ha dit un avió, vostè. Bueno, avioneta, bueno. Jo he vist un jumbo. Jo, quan penso en el Mercè, sempre penso en gran. Què vol que li digui, no? No, és un avió, és un Avro 616, en doble ala, no amb hèlice, evidentment, doble ala, que era col·locat en una espècie de tub, a uns 2 metres d'alçada, ja aixecant el vol, amb una certa inclinació. Ja per estar en un lloc molt elevat. Per no estar això. Llavors, en principi, el lateral, el fusellatge, com se diu això? Fusellatge. Exacte. Llavors, ahir va, en principi, no l'he vist, va elegir des de 1929. Li dic això perquè el primer aeròdrom, o aeroport, com vulgui, de les Terres de Lleida, no ha sigut el FES, ha sigut el Massallers. Clar, i això s'ha silenciat, perquè els interessos de la ciutat de Lleida, clar, Lleida, perdó, el FES, 1929. Estem parlant d'aerodrom, és a pista, el Massallers, 1927. Per tant, el primer aeròdrom de la província de Lleida, i em penso que és el quart de Catalunya, va ser el del Massallers. Bé, i si som el primer de Lleida, el quart o el 5, perquè ara fem una revista de pilot que sortirà d'aquí 10 o 15 dies, en la qual explica la història de l'aviació i explicarà aquest contingut perquè la gent pugui veure això. Per tant, si algú veu un avió, senyors i senyores, és perquè el Massallers van dir el primer aeròdrom al segle passat. I això s'ha d'entendre, i això ho hem d'explicar, i això hem d'estar orgullosos de la nostra pròpia història. Clar, ja veurà que farà el xiste, però... No, el problema és que fins ara... Però ells mateixos, perquè al final sí que queden retardats. A vegades és això, molta gent s'estranya perquè la llàstima és que això la gent no hagi sabut des de sempre i que ho hagi de saber ara. Vostè, senyor Revés, sap, i vostè ha col·laborat amb nosaltres moltes vegades, que treballem, investiguem, busquem, fem recerca sobre la nostra història, sobre el nostre patrimoni històric. Els pobles sense identitat acostumen a ser pobles on viu gent. O on va dormir gent. On va dormir gent. Nosaltres volem que, a més d'això, hi hagi un sentiment de pertinença, hi hagi un nivell altíssim d'autoestima, i això passa per ser orgullosos de l'arribada de l'aigua, de saber, o haver sabut els nostres pagesos, transformar terres de secà en terres de regadius i en una de les produccions més altes de l'estat espanyol. I això hem d'estar orgullosos, això ho hem d'explicar. I hem d'explicar que hem passat d'una situació de secà a una situació de regadiu. I això els nostres que ens han precedit ho han sabut fer. Altres consistoris, altres persones, que ja als anys 50 van voler fiar de relleu, i ja l'any 1913 ja es va fer una festa de l'aigua, que va ser la primera que es va fer l'any 1913, que vostè, per cert, és l'autor d'algunes de les novel·les històriques de la recerca de l'aigua, etc. Per tant, vostè és un coneixedor. Però tot això va marcat per reforçar, per projectar encara molt més el gran sentiment que tenim tots i totes les ciutadans del Massallers de la nostra història, de la nostra pertinença. I que caram, i si els de Lleida els hem de dir, escolta, primer vam ser nosaltres, podem ser nosaltres, tu, ei, que es fotin, ho sento molt, però, bueno, perdó, no, però és que és així. I per tant això nosaltres ho hem de defensar, ho hem de veure. Per tant, senyors i senyores, si veieu un avió ahir, sapigueu que el motiu és aquest, és que nosaltres vam ser el primer aeroport i, a més, si ens ho paguen perquè ho hem sabut vendre i els hem sabut explicar, i els diuen, escolta, és que aquesta rotonda se va cap a l'aeroport del Diamant, que és la famosa carretera que vam aconseguir el seu dia, que la Generalitat està fent el projecte de fer-la, no la faran perquè no té un duro, per tant, si retallen les nòmines, malauradament, dubto que facin carreteres. Per tant, la situació, aquesta carretera va per dies.
però sí que està projectat per anar cap a l'aeroport. I per tant, què més millor que una carretera que deixes una autovia, la A22, que dius, me'n vaig cap a l'aeroport de Lleida. El senyal de l'aeroport, si fiques l'avió, la gent ja Bueno, una avioneta. Bueno, escolta, i a menys ha sortit gratis. L'únic que ens hem demanat és ficar la brigada per preparar el material, perquè l'empresa constructora ja s'ha pirat, ja no està. I diu, home, nosaltres tocarem perquè porten el formigó i l'avió, però el forat a veure si la pot fer la mixta de l'Ajuntament. Home, doncs ja farem un forat, no costa res. El mallasso si el pot lligar, doncs ja ficarem un parell de persones que lliguin, però a part d'aquí, nosaltres no hem fet res més. A veure, cuidar-lo i explicar-lo i dir a la ciutat de Lleida, ho sento, primer vam ser nosaltres. Ahí lo que hay. Quin millor moment que aquesta festa de l'aigua per recuperar aquest sentiment d'identitat que vostè parlava? Que ho és, la festa ho és. Esperem que la festa vagi molt bé i ens retrobem més endavant. Bona festa de l'aigua, senyor. Moltíssimes gràcies i espero que tots els ciutadans i les ciutadanes del Marcelles que veuran aquest reportatge o aquesta entrevista, digui com vostè cregui, senyor Ribé, bé, passeu-ho força bé, disfruteu moltíssim amb els amics, amb les amigues, amb la família, en definitiva, i les filletes ja sabeu estar al lloc de sempre. Bé, també parteix en crisis, però també Déu-n'hi-do, dos voltetes, però hi ha el que hi ha. Hi ha el que hi ha. Per tant, escolteu, bones festes i que aquesta festa de l'aigua sigui l'inici de la recuperació econòmica que esperem tots que arranqui d'alguna vegada amb aquest país nostre. Moltíssimes gràcies i molt bones festes.